Hola, bona tarda. Benvinguts, benvingudes. Una conferència que crec que resultarà prou interessant, el tema de veritat ho és. Els judeixants medievals segons documents de Catalunya, Aragó, València i Mallorca. Ho focalitzem molt a Catalunya i l'Aragó, tot i que parlarem de València i les Illes. El recorregut que proposem és un recorregut de judaïtzants des del segle V fins avui dia. Per tant, parlarem del segle XX i del segle XXI si és que hi ha judaïtzants a Catalunya i a la resta de l'Estat. Al meu costat, a Montserrat Moreno, graduada en Filologia Hebrea per la Universitat de Barcelona i que ha treballat força el cas dels judaïtzants. És una xerrada que anirem fent solidàriament. Montserrat anirà explicant i després jo també us aniré comentant coses i anirem deixant anar elements provocatius com el talit que hi ha aquí, que té algun significat, i l'equipà que hi ha aquí, a fi efecte de que en acabar doncs, totes les preguntes que vulgueu fer benvingudes seran, que així aprendrem tots més. Bé, sense més, si vols començar. Molt bé. Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per venir a aquesta xerrada, on principalment el que farem serà difondre els estudis que s'han realitzat fins a l'actualitat sobre aquest tema dels judaïtzants, també coneguts com a marranos o criptojueus. I bé, jo el que m'agrada sempre començar és fent una lectura d'aquest fragment del llibre de Carreras Candi, on des del meu punt de vista queda molt ben reflectit què eren els judaïtzants. I tal com indica, era un element perillosíssim que s'infiltra en la societat barcelonina i en la catalana. El segle XV batejar aquest element amb el nom de judaïtzants, que equival a jueus convertits i que secretament practicaven totes les prescripcions de la llei de Moisès, de la qual sols aparentment n'estaven apartats. Externament procuraven fer veure que complien amb la Iglesia i bé, ara per conèixer el revers d'aquesta medalla caldrà obrir alguns processaments contra els judaïtzants i deixar-los parlar. Bé, doncs tal i com s'explica així, doncs és això, que els jueus que es van haver de convertir al cristianisme forçosament, doncs molts d'ells van seguir practicant la seva veritable religió en secret i el que explica aquí és que una bona manera de conèixer-ho és a través dels processos inquisitorials on queda molt reflectit les pràctiques d'aquests judaïtzants. Bé, un detall que crec que és prou il·lustratiu, estarem tot el temps parlant de judaïtzants, estem parlant de persones que es converteixen al cristianisme d'alguna manera obligades. A mi sempre m'agrada començar per intentar fer una imatge o projectar una imatge que seria l'any 1391 de les grans conversions forçoses a tota la península. La majoria dels aquí presents hem estat a Girona, si ens situem a baix de tot de la catedral, a sota les escales i mirem cap amunt, en 1391 hi havia 200-300 jueus que van a convertir-se al cristianisme perquè si no els maten i necessitaven padrins. O sigui, per l'altre costat venien els seus padrins. I ja s'havia pactat prèviament, les famílies benestants jueves de Girona, quins serien els seus padrins. I eren les persones de la noblesa gironina. I per això se va començar a forjar una sòlida unió entre el que havien estat jueus i els nobles de Girona. I això va passar molt al joc de l'Estat. Aquestes conversions, que eren acceptades canònicament, no ho eren voluntàries normalment. I per tant, tenim aquesta fusió que es dona a Catalunya, a l'Aragó, a les Illes i a València, de persones que després, el poc que poden, tornen a les pràctiques de la seva religió, perquè la conversió no ha estat sincera. Per començar, una mica per Menorca, per les Illes, jo crec que és un punt interessant.
el reconeixement de que ja l'any 418, al segle V, hi va haver una conversió massiva dels jueus de les illes, de Menorca. Els textos del segle V parlen de conversió espontània de tota la comunitat. Posteriorment hem sabut que no va ser espontània, sinó que va ser forçada. I des de llavors, des del segle V-VI, tenim elements que han practicat el judaisme d'amagat fins al segle XXI. D'això ja acabarem al final de la conferència. El moment potser més terrible pels jueus, o un dels més terribles pels jueus de les illes, va ser el 1391, i prova d'això aporto la diapositiva del darrere, que a Salònica, a l'actual Grècia, el 1394 ja s'aixeca una sinagoga amb totes aquestes persones de les illes que han fugit com han pogut. I una sinagoga que va durar fins a començaments del segle XX, fins a l'arribada dels nazis. Una sinagoga potent. Per tant, sí que van quedar judaitzants a les illes fins avui dia. Tenim casos de persones parents de l'alcalde de Mallorca que es van convertir al judaisme fa 20 o 30 anys, perquè realment els xuetes hi ha molts que són catòlics de veritat i altres que continuen amb aquesta enyorança de la religió jueva. Per tant, el cas de les illes m'ha agradat començar per ell perquè és prou rellevant. Estem parlant des del segle V i fins i tot avui dia hi ha xuetes que es converteixen o que retornen a la religió jueva. Si vols passar. Sí, bé, doncs a part d'aquest cas de primeres conversions que veiem a Menorca en el 418, doncs es sap que les primeres conversions així a la península va ser durant l'època dels visigots, ja que a partir de la conversió de Recaret al 587, doncs molts d'aquests jueus ja se'ls va, bueno, ja van haver de triar o entre la conversió o l'exili. I bé, de fet el que volien els últims reis visigots era acabar amb tots els jueus de la península. I bé, doncs aquests jueus van aconseguir sobreviure en secret com a judaïtzants i fins a l'ocupació dels àrabs, bueno, els musulmans a la península en el 711. Els jueus van gaudir d'una estabilitat i pau amb els musulmans, però en el segle XII va haver la invenció dels almohades, que eren unes tribus del nord, i aquestes tribus el que van voler també va ser que els jueus es convertissin. I és com que cada vegada s'han anat repetint aquest episodi en la història, en el que els jueus s'han vist forçats a una conversió o haver de marxar del seu lloc d'origen. I aquests són fets durant els inicis de l'edat mitjana, i després ja trobem la pitjor època pels jueus a la península, que es va produir a partir de la baixa edat mitjana. Oi, Andreu? Sobretot el 1320, amb la primera entrada dels famosos Pastorelli de França, que consideren que l'existència de jueus a la península reflexa una anomalia, perquè tots els jueus s'haurien hagut de convertir al cristianisme. La matança que provoquen al nord de la província d'Osca dura el que els nostres comtes reis envien un exèrcit i els foragiten cap al nord de França. I sobretot el 1348 i el 1391, que estem parlant tot el temps, d'avalots en els quals en les millors ocasions a les persones els hi permet marxar, la majoria de les ocasions no. O et converteixes al cristianisme o et maten. Després de 1391, recordar que les comunitats jueves als territoris de la Corona de Catalunya-Aragó doncs queden molt, molt afeblides. Sobre les matances són tremendes a lo que seria el Regne de València, Catalunya i les Illes, i per això
perquè no ha acabat de desaparèixer el judaïsme als nostres territoris, arriba al 1414 la disputa d'adoctrinament de Tortosa, la que s'intenta convèncer els rabins amb la idea de que si els rabins renuncien a la defensa del judaïsme, les seves comunitats espontàniament es batejaran. Vicent Ferrer, els sermons, disputes de tot tipus, sempre amb la mateixa idea, intentar aconseguir a vegades per la paraula i a vegades violentament aquestes conversions. Però el que queda darrere són persones que s'han convertit insincerament i que per tant són judaïtzans. Després de 1492 hi haurà judaïtzans, per això continuarem parlant, si vols passar això. Havien dit que un episodi ja violent va ser el de Menorca amb el bisbe Sever. Un altre episodi molt contundent que va aconseguir moltes conversions va ser el 694, els visigots, un cop convertits al catolicisme, doncs són els defensors de la religió catòlica i consideren una normalitat que hi hagi jueus. Per tant, pressionen i pressionen i pressionen i com s'anuncia en aquest document, ja estan parlant de persones que després de batejades doncs no han estat batejades de portes en fora, són cristians, però de portes en dintre no. I per això, per ells això és inacceptable. De tal manera que condemnen a moltes persones a l'esclavitud i entre les mesures que van posar en marxa els visigots, una de separar els fills dels seus pares jueus o criptojueus per tal de que els eduquessin en cases de famílies cristianes. I com aquestes, unes quantes normes d'obligat compliment. Si ho vols passar. Bé, els judaïtzans mai van voler crear una religió nova ni incitar un conflicte amb l'Església, res d'això. Simplement van voler seguir amb la seva religió de tota la vida. I perquè, clar, també s'ha de tenir en compte que el judaïsme, des del meu punt de vista, no és només una religió, sinó que també és una manera de viure i són coses que estan molt relacionades i costa molt, o sigui, no pots a la nit al dia deixar de fer unes coses que les fas en el teu dia a dia. No és simplement religió, sinó un estil de viure, des que t'aixeques fins que te'n vas a dormir i passant per totes les etapes de la vida. I bé, si voleu podem començar a mirar, bueno, a partir dels documents que es conserven, que sobretot són els processos inquisitorials, doncs es pot arribar a veure com vivien aquests judaïtzans, perquè, bueno, sí, perquè seguien l'estil de vida com de jueus, però en secret. I bé, aquí pues, podrem veure com bueno, una de les festes, bueno, de les coses més importants dels jueus avui en dia també és la celebració del Shabbat o del dissabte, que bé, consisteix en donar-li una bona benvinguda al seu dia més important, el dia de la setmana, que comença la nit del divendres i acaba la nit del dissabte. I tot i que sembli que estem tornant molt enrere, aquestes coses són molt importants en l'actualitat també. Però bé, ara el que veiem aquí és són les conclusions que hem pogut treure a partir dels documents medievals. I llavors és això, es sap que els judaïtzans doncs tenien, el que més els preocupava era poder donar-li una bona benvinguda al Shabbat i el que feien era esperar que sortís la primera estrella el divendres per la nit. Sempre que podien, traien el cap per la finestra, fins i tot pujaven al terrat i estaven molt pendents de veure el primer estel, que això ja significava que donàvem la benvinguda al Shabbat. I llavors se sap que encenien espelmes de la manera més clandestina possible. Avui en dia també es fa aquesta encesa de les espelmes. I era molt important doncs, canviar-se de roba i canviar les estovalles, bueno, també les estovalles també de llit, tot, era molt important deixar-ho tot net
per demostrar aquest respecte al dissabte. Llavors, igual que avui en dia, de la part més conservadora del judaïsme, doncs no cuinen i ja se sap que deixaven el menjar cuinat del dia anterior i tampoc doncs, intentaven no treballar. Hi ha alguns exemples que tenim, com per exemple se sap que a Xàtiva Elsa Bonansa, que era una serventa de Pau Muñoz, va veure com Isabel, la muller d'aquest senyor Pau, i que la mare d'ella, els divendres, vigília de dissabte, netejaven i preparaven tota la casa i també encenien les espelmes amb metxes noves i preparaven tot el menjar per al dissabte i posaven les estovalles netes. És tot el que hem dit, però perquè veieu que sí que està documentat en un lloc, en aquest cas Xàtiva, i amb unes persones existents. I també tenim un altre cas, aquest de en el qual es diu que no cuinaven el mateix dia perquè no ho poden fer, no poden fer cap treball físic. Doncs es sap que Lluís Rossell, que era un prevere de València, va denunciar a Joan Alcanyiz, ja que Lluís es va adonar que aquest acusat realitzava grans preparatius culinaris el divendres i ell notava l'olor de carn que venia des de la casa d'aquest judaïtzant. A nosaltres a Catalunya ens ha quedat una expressió que coneixeu tots, que és aquesta expressió de fer dissabte, que ve lligada precisament amb els jueus que s'han convertit per demostrar que realment estan convertits plenament, que fan el dissabte, el dia que treballen més, el dia que netegen de dalt a baix. Per tant, era una manera de mostrar públicament que s'havien batejat i que eren bons cristians, perquè el dissabte ja no respectaven el descans. Com diu la Montse, el respecte del sabat o celebrar el sabat era una acusació d'aquest tipus, ja implicava directament anar a les masmorres de la Inquisició, un judici. Recordem que la tortura era legítima, estava permesa, per tant al final normalment s'acabava amb condemnes. Per tant, apareix el dissabte i la Montserrat ens anirà explicant altres elements que van apareixent de festes, de dijunis. Si vols continuar. Aquí veiem un exemple, que és la declaració de Joana Liviana, que era una noia que vivia a Barcelona, i ella va haver de confessar davant la Inquisició, i és el que va dir ella, i per tant en vermell veiem els elements claus que demostren tot això que hem estat dient. Doncs bé, que els dissabtes es mudava la camisa, que no filava i que no volia que ningú de la família ho fes. Aquí diu que en honor a la Verge Maria, òbviament ja sabem que no era aquest honor, sinó que simplement per no fer cap esforç físic en dissabte. I doncs això, ella ho diu, que ja sabia que no era en honor a la Verge Maria, sinó que era per observar la llei de Moisès. Aquest és un altre exemple, que en lloc de Barcelona doncs, tenim un habitant de Barbastre, que és Pedro Abella, i bé, també tenim altres exemples, que s'abstenia de fer feina, que canviava les estovalles, que encenia els llums, canviant sobretot les metxes, ficant les noves, i això, canviant-se també de roba. Aquest seria el document, perquè a vegades els documents se queden molt freds, estan aquí picats. Aquest és el document anterior que parlaven de Pedro d'Abella, aquest senyor que va ser perseguit i condemnat per la Inquisició, precisament per tots, per a la seva manera celebrar el sabat, el tema dels menjars que aniran sortint i el respecte de les festes jueves. Si vols passar. Bé, ara ens trobem davant d'una altra festivitat molt important en el món del judaïsme, que és Yom Kippur, o Dia del Perdó, i bé, és una festivitat molt, molt solemne, on és un temps de reflexió per als jueus, i doncs aquests són els fets principals que... Bueno, el que es sol fer per Yom Kippur, que és un dejuni. La gent es vestia amb roba senzilla, fins i tot anaven descalços, i a la nit, per posar fi en aquest dejuni, doncs feien una festa durant el sopar,
I bé, també és molt important reflexionar sobre els mals d'un propi, de la humanitat, i demanar-se perdó els uns als altres. El celebrar el Yom Kippur o detectar que celebrava alguna persona el Yom Kippur, doncs significava ser acusat i segurament ser condemnat. Aquí un altre document sobre els jueus a les Illes Canàries, tornem a repetir el mateix. El dissabte, l'obsessió lògica dels judaïssans per respectar com poden el dissabte, netejar les cases, deixar-lo tot net, cuinar el divendres, no el dissabte. I aquí m'agradaria recordar una mica el paper de les dones, molt potent, a les famílies jueves. El respecte que se li té a la dona dintre del món jueu no té res a veure al segle XIII, XIV i XV amb altres entorns culturals. És una persona molt respectada, la mare, i llavors és la mantenidora d'aquestes tradicions. En moltes ocasions la persona que també s'acusa és a la dona. I a la, per què? Perquè de quina manera mantens tu aquestes tradicions a casa? Normalment les dones. I m'agrada recordar el cas per proper de Falset, de l'Angelina Vilella, que a finals del segle XV va ser acusada a Falset, i també sortia per aquí el tema de que ella estava intentant mantenir uns costums que ja, entre cometes, no tocaven. Vull dir, ja feia coses que no tocaven. En el seu cas va tenir la sort de que totes les persones benestants de Falset van declarar a favor d'ella, que malgrat això era una bona cristiana, i la van poder salvar de les masmorres de l'Inquisició de Barcelona i va tornar a Falset. Però jo voldria reivindicar aquest paper de les dones del segle XIV, del segle XV, com mantenidores de tot aquest entramat que els permetia dintre de casa ser una mica jueus, malgrat el risc, si vols passar. Bé, en aquest procés contra Violanda Santàngel, una habitant d'Osca, doncs es parla de Yom Kippur, i tot i que no es diu, no, o sigui, el nom de Yom Kippur no apareix enlloc, però hi ha algunes pistes on ja se sap, i tal i com he dit, són coses que actualment també es realitzen, per tant, doncs, es poden relacionar que era la festivitat del Dia del Perdó. I doncs, és també igual que abans, en vermell veiem els punts claus, que la gent es veia amb les cares com demacrades a causa d'aquest dejuni, i que no menjaven res fins a la nit, que llavors feien aquesta gran festa, tal i com hem comentat, i al final, doncs, això, que vestien amb robes molt senzilles i fins i tot anaven descalços. Bé, bueno, primer hem parlat del Shabbat i de Yom Kippur perquè són les festivitats més importants, però òbviament hi ha moltes altres que també han quedat reflectides en aquests manuscrits gràcies als processos inquisitorials, i també es tenen notícies d'això, del dejuni de la reina Esther, que seria ara, no? Ens sí. Trobem avui, bueno, actualment estem a la festa de Purim, i bé, després ens estarem en la Pasqua jueva, que també s'han trobat documents, i també sobre la festa de Sukkot o dels tabernacles, que és una festa en la qual es commemora el pas dels israelites pel desert. En aquestes festes, per exemple, si alguna família se li acudia a fer una cabana, doncs era acusada immediatament. Si avui dia algú de vosaltres té la curiositat de veure com celebren els jueus de Barcelona aquesta festa, us convido que pugeu a algun hotel alt de Barcelona i veureu en els àtics d'alguns llocs cabanes. Ja vol dir que hi ha alguna família jueva que està celebrant la festa dels tabernacles o Sukkot. Si vols passar. Hi havia rabins al segle XIV que ja comencen a parlar de què passa amb els judaïssans, perquè el fenomen és tan nombrós. Mentre alguns rabins consideren que els judaïssans són unes persones desgraciades i se les ha de valorar i se les ha de respectar perquè estan en un entorn hostil,
Tenim grans rabins com el Isaac Barceset, un gran rabí de Barcelona que va liderar la comunitat jueva de Saragossa, la de Calatayud i la de València. I mirem el que són les coses, que aquest els acusa després de fugir de València i anar a Alger, i ser el dirigent de la comunitat jueva d'Algèria, critica els judeixans perquè no abandonen la península. Bé, aquesta era la seva opció, però és molt curiosa perquè ell mateix s'havia convertit al cristianisme. Ell mateix, en 1391 a València, per salvar la vida, s'havia convertit al cristianisme i 2 anys després, quan va poder, va fugir. En canvi, és el més hostil dintre del judaïsme contra aquestes persones que, com ell, havien patit aquestes limitacions. Anys enrere parlàvem molt amb el senyor Joan Borràs de Col Nidré, que és aquesta famosa pregària que fan servir els jueus, que han fet servir els jueus durant molts segles, després de convertir-se al cristianisme, després de fer una mala acció, en aquest sentit, pels judeixans, haver-se convertit al cristianisme era una mala acció, demanaven perdó fent la recitació de la pregària de Col Nidré i quedaven esborrades totes les males accions que havien fet. I això les permetia, des de la seva idea jueva, tornar a ser jueus plenament dintre de casa, perquè fora de casa no podien tornar-lo a ser. Si vols passar. Doncs tornant a aquestes últimes festivitats que havíem mencionat anteriorment, doncs la Pasqua jueva, el més important és no menjar pa amb llevat, se li diu matzà, i bé, veiem que això es fa actualment, és molt important deixar la casa neta, sense aliment amb llevadura, i bé, veiem que també es feia en l'edat mitjana, i aquesta és la declaració de, en aquest cas trobem un cas de València, de Leonor Esparza, que era la dona del conegut Lluís Alcanyís, un metge molt reconegut, però que tampoc es va poder salvar de la Inquisició. I també, bueno, veiem la importància també de menjar els aliments típics a Pasqua, com les lletugues, vinagre, api. I bé, també eren molt importants les oracions, que és com hem dit, que no simplement com a fet de religió, sinó que ells ja tenien la importància de recitar les oracions en el dia a dia. I és això, moltes festivitats, i el dia a dia sempre va acompanyat d'aquestes oracions. I aquest era un altre fet, que els veïns cristians sempre estaven atents per veure si podien pillar algun judaïtzant recitant alguna oració. I normalment, bueno, el que hem vist algun exemple d'una serventa, i és que les serventes eren les primeres que s'adonaven del que feien els seus amos, entre cometes. I per això sempre estaven pendents de si els veien, doncs, pujar al terrat, parlant amb una llengua que elles no entenien, i això era el que els alatava als seus amos. I aquí tenim un exemple d'oració de Shabbat d'Esclaramunt de Pardo, que era de Mallorca. Per suposat, si alguna casa tenia aparegut un llibre de pregàries jueves, doncs ja era un element supercontundent per ser acusat. Si vols passar. Les pràctiques alimentàries, com anem dient tot el temps, són causa de molts processos inquisitorials. El fet de que no veies mai el teu veí menjant porc, o que veies que s'obsessionaven treure la sang a l'animal, evidentment no porc, matar-lo d'una determinada manera. Pensem que els jueus tenen el costum de no fer patir a l'animal, i tenen l'obligació, els jueus observants, d'invertir molt de temps, sobretot en aquells segles 13 o 14, en afilar molt i molt i molt el gabinet, per exemple, en què havíem de matar un pollastre, de manera que la bèstia ha de patir el mínim possible.
doncs venen moltes denúncies associades a les pràctiques alimentàries que apunta aquí la Montserrat, aquest fet de la persona que està allà o una hora, dues hores, afilant per matar un pollastre, que vol dir això. Per tant, la denúncia, com deies tu moltes vegades, de les serventes o dels veïns cristians, si vols passar. Sí, de fet aquí veiem una denúncia per part d'una serventa que explica això, que estant a casa dels seus amos doncs havia vist com cuinaven dues cassoles, dues olles diferents, una on feien pollastre i en l'altra feien porc. I com que per dissimular els judaïtzans solien convidar les seves amistats cristianes, doncs es veien obligats a fer aquestes dues olles de menjar i quan els convidats no els veien, ells se servien de la olla de pollastre i a ells els hi servien la de porc perquè no desconfiessin i pensessin que els seus veïns també podien menjar porc. I bé, doncs això està molt relacionat també amb les oracions, perquè també estaven molt a l'aguait dels llibres que posseïen els jueus conversos. Era molt important que cap d'ells conservés llibres o amb temàtica hebrea, o fins i tot amb hebreu o amb romans. I bé, doncs s'han trobat casos, per exemple, a Barcelona, en el que havia estat el Call Menor, si no m'equivoco, es va trobar fa poc doncs, un sidur, que és un llibre d'oracions que tot jueu té per seguir les oracions del dia a dia, i llavors es sabia que que va pertànyer a un jueu convers, i clar, és tot el que fa com... tot el que fa pensar en les sospites, si ja t'has convertit al cristianisme perquè segueixes mantenint un llibre en hebreu o amb temàtica jueva. I el mateix amb tots els altres, les bíblies en romans, que eren bíblies traduïdes en la llengua, bueno, o sigui, estaven escrites en llengua hebrea, però, o sigui, en grafia hebrea, però escrites en la llengua del lloc. Un tema també molt recurrent que apareix en molts protocols inquisitorials és el tema de la circumcisió, i en moltes ocasions recullen els protocols de persones que certifiquen que un metge s'ha hagut de circuncidar a una edat avançada perquè tenien aquesta necessitat des del punt de vista de salut, quan després se demostra que no era el cas. Després el tema dels matrimonis, que curiosament moltes vegades, com a les Illes Balears, que tornem amb el tema de les Illes, determinades famílies sempre s'estaven casant entre ells mateixos. I després el tema de l'enterrament, que ara continuarem, que pels jueus és un tema molt important, que també ens ha quedat una frase en altres de Catalunya del tema de l'enterrament, que té un fonament jueu. Nosaltres normalment, quan anem al cementiri, portem flors. Els jueus porten pedres, i nosaltres ha quedat una expressió d'estàs a les tres pedretes, o estàs a punt de les tres pedretes, o te posaran les tres pedretes, i tota aquesta variant, que no té cap sentit des del punt de vista cristià. I per ells era molt important. Si vols passar, ara entrarem en aquest tema. En aquest document se parla de fins quin punt era rellevant pels jueus el tema del lloc on enterraven a la persona, que un sastre jueu de Fraga demana que després de mort l'enterrin al cementiri jueu de Saragossa i dona diners perquè això sigui d'aquesta manera, perquè per ells era terra sagrada. Si eren jueus, evident, volien de totes ser enterrats en un cementiri jueu, però veurem després què passa amb els judaïssans, perquè amb els judaïssans el tema és complicat. Tot i que no ho podreu llegir, jo us ho explico, la casuística de tots els judaïssans que apareixen en molts protocols, que era
ja que sóc oficialment cristià, enterreu-me el més a prop possible del cementiri jueu, quan encara hi havia comunitats jueves. Casos, jo crec que espectaculars com aquest de Montsó, en el que es parla de que realment el que han enterrat és un taüt sense la persona dintre el cementiri cristià, i que d'amagat l'han enterrat al cementiri jueu, i apareixen quantitats de protocols de que, que apareixen els descendents, la persona morta, que han fet algun tipus de maniobra que ja és incriminat, perquè evidentment si era cristià i després apareix el seu cos en el cementiri jueu, algú l'ha portat, perquè se'l van enterrar al cementiri cristià. Pels jueus és molt important el tema, era sobretot molt important en aquells segles, el tema de ser enterrat en un cementiri jueu. Per tant, totes les casuístiques possibles, i que quan se podien demostrar, doncs servien de base i molt fonamentada per un procés inquisitorial, si vols passar. Doncs sí, la circumcisió és un element clau per, bueno, és per demostrar que algú era jueu, i aquest és un cas de, on Luis Heredia, un habitant de Calatayud, doncs va confessar que de petit havia tingut aquesta conversa amb la seva mare, on ell es preguntava doncs què li havia passat al seu membre, i bé, això és el que va explicar-li la seva mare, que el seu avi doncs el va circumcidar i que, bueno, intentava dissimular, però la finalitat ja sabem quina era. En el cas aquest que vaig trobar a Lleida, del senyor Joan Tous, el que jo crec que és rellevant és que aquesta persona reconeix que ha nascut cristià, de pares que ja eren cristians, que havia estat batejat, i que els seus pares mateixos l'han dit que aquesta religió era errada i que per tant havia de fer practicar la religió jueva. Al final ho reconeix i practica la religió jueva, és acusat. Estem parlant de protocols, acusacions, i com acaben la majoria de les vegades amb la mort de la persona. En el cas del senyor Joan Tous de Lleida, va tenir la sort, perquè és sort, de que no el van matar, va perdre tot el patrimoni, i després de perdre tot el patrimoni doncs va estar pressió perpètua fins que va morir. Aquesta era la millor manera que podia sortir lliurat d'una acusació d'aquest tipus. La voracitat de la hisenda real arribava fins i tot als fills. Si una persona havia llegat els seus béns als seus fills i després se demostrava que el seu pare havia estat judaïtzant i quedava acusat i quedava condemnat, moltes vegades perdien aquesta herència que ja havien assumit els fills, la perdien. Per tant, veieu que era bastant contundent des de tots els punts de vista. Primer salvar la vida, però després amb tot el que poguessis tenir tu, tot te quedava requisat, si vols passar. I bé, els judaïtzants sempre van estar com mal vistos, tant per jueus com per cristians, perquè estaven com al mig i no s'acabava de saber si era una cosa o una altra. I bé, sí. Ells sempre, bueno, a l'haver-se convertit de manera obligada, doncs sempre acabaven mostrant un odi vers a Jesucrist, vers a l'Església, i els seus veïns cristians doncs sempre veien que en ocasions agafaven els crucifixs i els tiraven pel terra, els trepitjaven, o que fins i tot els judaïtzants, quan veien que passava la processó per Setmana Santa, els escopien, i sempre feien mostres de maltractament i de rebuig cap a l'Església. Un altre dels temes que apareix reiteradament als processos inquisitorials, a més de la celebració de les festivitats jueves, del tema del menjar respecte al sabat, el Yom Kippur, és el fet de que molts jueus se sentien molt còmodes
fent préstecs, regalant diners a les comunitats jueves. I moltes vegades aquest aportar diners per a la comunitat jueva va ser el començament d'un estira i arronsa que arribava al final, que era la condemna d'aquesta persona. Moltes vegades estem parlant de mercaders i persones que tenien recursos que, a més d'intentar mantenir el judaisme com podien, doncs regalaven quantitats de diners a les comunitats jueves, als jueus pobres, que n'hi havia molts també, a vegades el 20 i el 30% de les comunitats, perquè era una pràctica que moltes vegades, si se demostrava, permetia començar un altre procés, si vols. Aquest, curiosament, és un procés que s'obre contra aquest mercader de Calatayud una vegada mort, perquè hi va haver processos contra persones mortes i van ser condemnades un cop mortes, persones que havien fugit i també eren jutjades i condemnades i seguia tot el procediment. En aquest cas del mercader de Calatayud ha quedat molt de rastre, molt de documentació, perquè els seus fills deien: bé, si el meu pare ja va morir, nosaltres som cristians, perquè li van prendre tot el diners, tot el que havia llegat el seu pare després de mort condemnat, els va prendre la hisenda. Els llibres verds, si us interessa el tema, els llibres verds, els segles 15, 16, 17 i 18 són terrorífics per moltes persones que viuen a Catalunya i a la resta de l'Estat. Després de l'expulsió de 1492, hi ha persones que no tenen prou amb el que ha passat, que comencen a relatar totes aquelles famílies de Girona, de Barcelona, d'altres llocs, que es van convertir al judaïsme en un moment determinat. I van relatant. I totes aquelles persones que apareixen allà, que són descendents, que molts d'ells ja eren cristians, catòlics, convençuts, doncs troben moltíssimes limitacions a entrar en determinats cossos, com podria ser la medicina, com podria ser l'exèrcit, etc. Perquè només pel fet de que els seus avantpassats apareixen als llibres verds d'Aragó i d'altres llocs. Per tant, és una arma terrorífica, perquè un munt de cognoms són perseguits, són vigilats, i encara que ja són cristians de generacions, el fet de tenir el cognom Valls, que tenia altres cognoms, t'impossibilita que puguis accedir a determinats oficis, a determinades professions, si ho vols passar. Aquí faig un detall, no?, de com comença, per exemple, el d'un cognom. Mícer Pedro Duarte desciende de Bonametes de Monzón, que fueron condenados por apóstatas y judaizantes, i va lligant amb totes les localitats, amb aquest cognom havien tingut familiars. Per tant, totes aquestes persones, que siguin segle XVI, segle XVII, doncs van ser perseguits, van ser limitats en l'exercici de moltíssimes professions. Si vols continuar. I ha passat 1492, però va quedar moltes persones aquí que seguien practicant la religió jueva com podien. En un auto de fe de 1593 a Granada, que són 100 anys després, curiosament, torna a aparèixer el que ha dit la Montserrat. A les denúncies se parla del monoteisme, de les lleis dietètiques, de la celebració del sabat, de Yom Kippur, de Reina Esther. Més de 100 anys després de l'expulsió, es continuen celebrant autos de fe i es continuen condemnant a persones, i a més, després veurem que segles després també, i continuen mirant d'on venen totes aquestes persones, que sempre seran sospitoses. Si ho espero. Fins quin punt arriba això? Doncs arriba fins moments espectaculars. Aquest document ens parla de que a les acaballes del segle XVI, a Barbastre, van desacralitzar i arrasar completament el que abans era una ermita, l'ermita de Sant Salvador de Barbastre. I això no va passar només a Barbastre, va passar a més llocs, però aquí està molt documentat, perquè era coneguda com l'ermita dels dissabtes. Resulta que 100 anys després de l'expulsió, les misses les feien els dissabtes i no el diumenge. El capellà exigia que hi hagués 10 persones, que això és una pràctica jueva. Si a la comunitat jueva de Barcelona no hi ha 10 persones el dissabte, no es pot fer la pregària, sempre hi ha d'haver 10 barons.
Per tant, exigia el capellà, que era un capellà. 10 persones posaven la cadira del rabino al costat de l'altar, i darrere del retaule de Sant Salvador hi havia un armari on tenien els rotllos de la Torà. O sigui que a vegades dius coses que semblen de fantasia, però no, són així. 100 anys després hi havia pràctiques a vegades ja espectaculars com aquesta. No sé si la coneixes, aquesta de que va anar a Rassa. Si vols passar. Hem passat una miqueta de puntetes pel Regne de València, però el que va passar a Catalunya, sobretot a les Illes i al País Valencià, va ser el mateix. Conversions de la immensa majoria de les comunitats jueves i casos de judaitzans, en moltíssims casos. Sobretot a partir de 1391, que és quan ja molts jueus de València s'han de convertir. I fins i tot personalitat com el metge Lluís d'Alcanyís, que també la seva dona va ser perseguida i condemnada, ell va ser perseguit i condemnat, automàticament tot l'entorn familiar era sospitós, per tant al final a vegades començaves per una persona i acabaves amb un munt de persones de tota aquella família. I ja anem acabant, podreu veure sobretot de Goya i d'altres pintors moltes reflexes de lo que era el lamentable espectacle del judici i la condemna d'una persona, però que pensem que això no va acabar ni al segle XV ni al segle XVI, hi va haver autos de fe al segle XVIII, per exemple a Saragossa, l'últim a 1723. Per tant, el fenomen està arrelat a València fins 1724, a Barcelona 1726, i se van condemnar persones i se va executar a persones. I jo per acabar jo només us diré que una de les experiències que he tingut més espectaculars ha sigut de diverses famílies a les comarques meridionals, a València i a Girona, quan em van confessar fa com uns 15 anys que ells només eren cristians avui dia de portes en fora. I jo no, encara no ho entenc, però jo, com que m'ho he trobat, jo crec que això es pot explicar. I que de portes en fora ho són, però que i que no volen, com deia la Montserrat, no volen convertir-se al judaïsme, no volen anar a la sinagoga, no volen, però que de portes en dintre. I encara, al segle XXI, te pots trobar, si tens aquest cop de fortuna, persones que te diuen que a casa seva portes en fora són cristianes, de portes en dintre no. Tu vols dir alguna cosa més? Sí, bé, jo per finalitzar el que voldria és remarcar la importància d'aquestes fonts documentals, en aquest cas els manuscrits, d'on s'ha tret tota aquesta informació, que són l'Arxiu Provincial de Saragossa, també hi ha molta cosa a l'Arxiu Històric Nacional, als arxius de Barcelona també, i bé, doncs, que sense l'ajuda d'aquests documents no podríem haver realitzat aquesta feina i poder haver pogut reconstruir el dia a dia dels judaïtzants medievals, que tot i que ha passat molts anys, es tenim molt recents avui en dia. Pensem, per acabar, que hem parlat de judaïtzant, no hem parlat de com se podrien vestir a la sinagoga. Evidentment que qualsevol d'aquestes persones que hem mencionat, aquest és un equipat d'un noi de Barcelona, però d'avui dia, però això a casa d'un judaïsant als segles XIII o XIV era condemna segura, el talit, manté el ritual, era també condemna segura. Hem parlat molt del menjar i d'altres coses, també dels equipaments per fer la pregària en condicions. Moltes gràcies i fins una altra.